aquest següent vídeo veurem com s'han fet aquestes fotografies, a quin material s'ha fet i què és el que, diguem, en les meves immersions i en el meu dia a dia fotogràfic submarí necessito i utilitzo per realitzar les fotografies que podeu veure arrel de la pàgina web, aquesta exposició o altres fotografies submarines. Som-hi i espero que us agradi. Doncs bé, quin és l'element essencial i indispensable per fer una fotografia sota aigua? Per suposat, com a fora l'aigua, una càmera. I quina càmera utilitzo? Doncs aquesta d'aquí. Això d'aquí, com podeu comprovar, no és tan sols una càmera, la càmera estaria aquí dintre, amb el seu objectiu, d'acord? Però això és una carcassa submarina. Una carcassa submarina que al final el que em permet és protegir el material que tinc a dintre de no només aigua i sal, sinó pressió, sorra, aigua i fins i tot cops d'altres bussejadors que puguin estar allà al voltant, que potser no tinguin tanta experiència o que simplement doncs, passin per allà i sense voler-ho ens doni algun cop, no? Com podeu comprovar, doncs, aquesta carcassa ens ha de permetre utilitzar tots els botons d'aquests elements, ja que no tindrem accés directe a la càmera, i tindrà un frontal, d'acord, específic per l'objectiu que anem a utilitzar. De manera que si jo canvio i poso aquest objectiu, que és un objectiu macro, d'acord? Doncs necessitaria un frontal com aquest d'aquí. És un tub planer, ja no és una cúpula, i com podeu comprovar, doncs, tinc una segona carcassa totalment diferent a l'anterior, però perquè és per aquesta càmera d'aquí, que és una càmera, mateixa marca, diferent model. De manera que per cada objectiu, per cada càmera i per cada model de càmera necessito una carcassa diferent. De manera que dificulta una miqueta doncs, el dia a dia fotogràfic de cada autor. No? Si us sembla, continuem i us ensenyo el següent element indispensable. Som-hi. Doncs bé, quin és el següent element indispensable per fer fotografia submarina? Doncs en aquest cas, com potser podeu saber algun de vosaltres, amb la profunditat, el color i la llum es perd. De manera que si jo baixo una càmera sota l'aigua, podeu veure moltes imatges que surten blavoses i amb poca llum. De manera que el que necessitaré és afegir-li una llum extra, que en aquest cas seria un focus o un flash. Com aquests que podeu veure aquí, d'acord? Són dos flaixos, en aquest cas que utilitzo jo, a vegades utilitzo un, depèn de quin tipus de fotografia vagi a fer. Són fotografies especials per fer fotografia submarina, de manera que no m'entraria aigua dintre aquests flaixos, amb una temperatura de llum específica per fer fotos sota aigua, amb una capacitat determinada per fer fotografia submarina, i que no podria utilitzar fora l'aigua, per exemple, per fer retrats. Com podeu veure, aquests flaixos doncs, tenen una part que és el difusor, que és aquest d'aquí, que fa que la llum sigui més difusa i no tan forta, d'acord? I que jo podria treure en funció del tipus de fotografia i interès que jo pugui tenir. Doncs bé, què més podem utilitzar sota aigua per fer fotografia? Doncs bé, podríem afegir tantes coses com volguéssim. Tindríem milers d'accessoris i milers d'idees com pressupostos podrien haver-hi, Però al final què podem utilitzar? Doncs podríem utilitzar un focus i llanterna extra per afegir llum i color en el cas de fer vídeos, podríem afegir accessoris extras
que es podrien afegir a la part frontal de l'objectiu o frontal de, de la nostra carcassa submarina. Podríem afegir el que serien els visors, que al final ens dona una imatge més ampliada sota aigua, on tenim una carcassa i potser no podem veure exactament pel visor de la càmera o carcassa o directament a la pantalla. O podríem afegir fins i tot una pantalla digital com les que s'utilitzen per fer vídeos doncs, en els formats de vídeo 100% i no tant de fotografia. I bé, què necessitem sí o sí sota l'aigua? Doncs bé, l'equip submarí. Vale? L'equipament de submarinisme al final no deixa de ser un xaleco que li diuen jacket, que al final el que ens permet és transportar l'ampolla, ens permet compensar la flotabilitat i tenir, diguem, una posició neutra sota l'aigua, és a dir, que ni ens enfonsem ni ens elevem a la columna d'aigua. Una ampolla d'aigua, com ja he dit, una ampolla de submarinisme que al final serà la que porti tot l'aire que ens permetrà respirar sota aigua, un regulador que serà el que ens doni aire, un manòmetre que serà el que ens dirà quina quantitat d'aire ens queda i una cosa, diguem, indispensable i per mi ja obligatòria sota l'aigua seria un ordinador de busseig, que seria aquell que ens diria quin temps ens queda sota aigua sense fer descompressió, quant de temps hem d'estar sota aigua i a quina profunditat a l'hora de fer descompressió, ens diria quina velocitat de pujada tenim sota aigua per no tenir problemes de l'augment de volum en els nostres pulmons i tenir problemes greus de salut i altres coses com si fem barreja de gasos, etc. D'acord? Que ja és una cosa més tècnica i que no us vull liar. Per suposat, tenim altres accessoris com són guants de busseig, escarpins, aletes, ulleres, tubo, etc. Doncs bé, això és una miqueta tot el material que jo utilitzo, que jo recomano portar sota aigua i us volia ensenyar tot això i tota aquesta informació per donar una mica de valor, una mica de context a les imatges que podeu veure no només a exposició present ni a les futures, sinó també a les imatges que podeu veure a les xarxes, a la web i, bueno, diferents imatges que ja no només meves, sinó de molts companys fotògrafs que estan fent dia a dia fotos sota aigua, no? Bé, espero que la gaudiu, espero que la disfruteu, espero que tingueu molta llum i moltes imatges. Una abraçada i ens veiem aviat.